la gran notícia de Roses de demà a tots els diaris. La primera candidatura amb el nom de Lliures és un fet històric, la primera de tota la història. Un equip format per persones d'una qualitat, d'una elegància. Em dic Ivan, soc en Jordi. Soc la Dolors. Mi nombre és Maria. Soc l'Isabel. Em dic Marc. Em dic Gemma. El que en Pere Botanegra representa és un impuls ètic. Amor, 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 amor. Aquí, als rosincs i a les rosinques. I jo us pregunto, podríem tenir un millor alcalde? Molts us preguntaríeu, d'on t'han sortit els de Lliures? I què fa aquí en Pere parlant de política, si sempre ha estat al moll comprant peix? Consolidar Roses com a població turística de primer nivell, com població empresarial, dinàmica i puntera, com a centre internacional de la gastronomia mediterrània i mundial, com una referència europea dels deports nàutics d'estiu i d'hivern. Si el poble de Roses ens dona la seva confiança, me comprometo a treballar pel poble de Roses de forma transparent, clara i per tots els rosincs. Jo no estic aquí per una cadira. Estic aquí per l'amor al meu poble.